un pou i parlant de falles, és molt apropiat. No mira ningú. No, pot mirar-me. Em veig així vaig mirar. Bé, potser també seré anirant a la línia seriosa de Amadeu, però en tot cas intentarem aportar una xicoteta dosi d'optimisme o no ser excessivament negatius. Parlar d'economia i de falles és fotut, en temps de crisi com els que vivim, però també n'hi ha qui diu que en aquests moments de crisi és una bona ocasió per a reinventar-se, per a reformular-se, per a fer balanç de les coses que s'han fet malament i en tot cas per a buscar noves vies i nous camins. Bé, jo crec que en la línia de la factoria d'idees que proposa Borrull, això és el que hauríem de fer tots, parlar de l'economia de la festa, de quin model és el que hem seguit fins ara. Si pensem que aquest model és sostenible, el podem continuar mantenint, o si per contra hem de buscar una altra manera de fer la festa i una altra manera de viure les falles. I per això caldria, d'entrada, fer un pla estratègic. L'any passat la Federació d'Especial va anunciar molt pomposament que havia fet un pla estratègic, però en realitat el que havien fet era una sèrie de mesures per a arreplegar línies, perquè les fonts de finançament que tenien ja no els servien. Un pla estratègic és una cosa més seriosa. Un pla estratègic és, com dic, veure què volen fer en els pròxims anys, per on volen que vaig a la festa, i han de participar els fallers, les comissions, les federacions, les institucions, evidentment, els artistes fallers, els gremis, però també han de participar les empreses, la universitat, tots els sectors implicats. I bé, dia que calia fer balanç, calia fer un balanç crític del model que hem tingut en els últims anys, d'aquest model de festa que ha crescut d'una manera desmesurada, amb moviments gegants, una festa poc sostenible ambientalment, poc sostenible socialment, cívicament i també, com s'ha vist, econòmicament. Un model de festa que alguns es pensaven que havien inventat que les falles s'havien de gestionar com a empreses, presumien d'haver trobat noves fórmules de finançament que ens anaven a arreglar tot, presumien també d'haver donat dignitat als artistes fallers, crec que els artistes fallers de dignitat professional han tingut de sempre, i a més, en aquest model hi havia gent que anava darrere, tenia molts palmeros, molts seguidors, fins i tot l'alcaldessa i les màximes institucions municipals el beneïen i li donaven suport. Però la veritat és que amb tot el que ens ha vingut després s'ha vist que aquest model era un gegat en peus de fang, o per a fer un símil més faller era, i així hi ha gent major que segur que se'n recorda, com el Coloss de Rodes que posaren en la falla de la plaça de l'Ajuntament l'any 70, que la primera venta d'aire va caure i es va destrossar. I aquest és el model que hem tingut fins ara. Un model, a més, que insistia molt en l'aspecte mercantilista i economicista de la festa, que valorava la importància de la festa, com deia abans Joan, per tot allò que genera i per tots els ingressos que genera. És veritat que la festa mou molts diners, i això està molt bé, és molt positiu, però també és paradoxal, no? És paradoxal que les institucions buscaren a cop de talonari grans esdeveniments, que pagaren per tindre els cotxes de la Fórmula 1 o els cavalls de la hípica, i que en canvi no s'adonaren que des de fa molts anys a València tenim un gran esdeveniment que es fa tots els anys, que és singular, que és únic, que no el trobareu en cap altra ciutat, que ens dona una marca singular i que amb major projecció i millor plantejat permet que València tinga una carta de presentació en el món singular i diferent de la que podem oferir altres ciutats. I això està molt bé mantindre-ho. Però haurem de replantejar-nos com. I això enllaça amb una altra cosa que també s'ha apuntat així, és això de voler que les falles siguin patrimoni immaterial de la humanitat. Que està molt bé perquè segurament el que hem de fer és això, deixar de banda el suposat valor econòmic de la festa, que el té, però reclamar el que està en l'origen, que és el valor cultural, el valor patrimonial, el valor social de convivència entre generacions, entre grups socials, que de sempre han tingut les falles i de convivència a l'hora de rebre forasters i visitants i també amb els mateixos veïns de la ciutat. Però clar, per a fer això, que les falles siguin patrimoni, calen dues coses. Creure's això de la candidatura, i creure's vol dir posar recursos perquè la candidatura sigui una candidatura solvent, es pugui promocionar, tinga possibilitats que la UNESCO pugui aprovar aquesta declaració, i també ser conscients del que implica, perquè moltes voltes en un excés de triomfalisme ja la web de Junta ens diu que estem en la UNESCO.
Ser patrimoni de la humanitat implica també obligacions. Obligacions per als tallers, per a les institucions, que és la de conservar, preservar, difondre tot aquest patrimoni que nosaltres considerem que tenen les falles i pel qual reclamem aquest títol. I per a fer tot això calen també dues coses. Calen diners, evidentment, però cal també voluntat política. Perquè si no es donen casos de surrealisme faller, i no parle de la falla de Dalí, precisament. Penseu en el Museu Faller. Com anem a reclamar que les falles siguin patrimoni de la humanitat quan resulta que tenim un Museu Faller, que és l'únic lloc on es conserven restes materials del que tenen les falles en cada any, o sigui, no els envoltats, i aquest museu no té l'estatus oficial de museu. Resulta que, per no tindre estatus oficial de museu, no podem optar a rebre ajudes per a conservació dels fons, per a sistemes de seguretat, o, per exemple, reclamem que siguin patrimoni i el Centre de Documentació de les Falles, que seria una eina fonamental per a conservar, ordenar, catalogar i difondre tot el patrimoni de la festa, està tancat des de fa mesos. I ja dic que és veritat que en part és una qüestió de diners, però també és una qüestió de voluntat política, perquè fa anys, quan teníem temps de bonança, quan en les falles nugàvem els gossos amb llonganís o amb bunyols, fer-ho a les falles, tampoc es feien aquestes coses, faltava sensibilitat. I això és el repte que tenim, saber per on volem que vagin les falles, jo crec que recuperar els valors culturals, patrimonials, socials, de convivència, que l'han caracteritzat sempre i que, com dic, és allò que és la millor carta de presentació de les falles com un esdeveniment fora de València. En aquest sentit, crec que parlar, debatre, una factoria d'idees, i a més que nasca des d'una falla modesta, és una boníssima iniciativa. Jo crec que és com una cosa que estarà molt de moda, que són com les cerveses artesanes. Són empreses xicotetes, fetes amb molta estima, amb molt d'afecte, i aquestes cerveses són boníssimes, us les recomano. Gràcies i a pensar i a reflexionar.